Mira a buscarla allí. Home, a vegades hi ha alguns dies que estem aquí fins a quart de 10 perquè ara quan comença a fer clar la gent que sopar. No, i a part de la gent espera un taula per sopar així i no ens entra. Hola, Susana, us interrompo perquè hem vist que us han donat el premi per fer el cartell d'aquest any. Premi no, han seleccionat la proposta de cartell que nosaltres vam proposar amb una escultura d'un artista nostre, que ja l'havíem tingut a la col·lectiva de jazz de l'any passat. El nom de l'artista que ha guanyat? El Manel Rubiales. És una escultura d'ell, un saxofonista, que ha fet expressament per proposar el cartell. I heu fet tota aquesta exposició que hi ha dedicada a la música de jazz? Sí, és un monogràfic de jazz, com si diguéssim. Sempre ho fem coincidint amb el Festival de Jazz. Fa 6 anys que i col·laborem dins de la programació del festival, perquè surt també en la programació del festival i surt l'exposició aquesta com a actes que es fan també dins dels mateixos dies del festival. La vostra galeria fa molts anys que està funcionant. Sí, vam començar l'any 1997, que passa que estàvem ubicats a l'altre cantó del carrer, el mateix carrer de la Palla, però el número 11, i el 2008 ens vam traslladar en aquest local d'aquí, del número 10 del carrer de la Palla, o sigui, vam canviar d'un número, al mateix carrer i amb un espai més ampli, i a més ja vam fer les obres pensant en galeria, que en canvi l'altre era un local que el vam aprofitar tal com estava. Llavors això ens va donar més amplitud per exposar, i a part que tenim un espai exterior que hi podem posar escultures a l'exterior. Teniu alguna especialitat com a galeria o qualsevol tipus d'art? Bueno, no, estem dins de l'Associació d'Art Catalunya, que és d'art contemporani. Molt bé. Sou molts galeristes a Terrassa? No, a Terrassa és l'única galeria privada que hi ha. En aquests moments? Abans hi havia hagut algun altre, no? Sí, que hi havia algun altre, però en aquests moments, com a galeria privada, no és com nosaltres. I el fet d'haver guanyat el premi, haver triat aquesta figura... No, Terrassa és una proposta que vaig fer, com també algun altre any havia fet alguna proposta també d'algun altre artista, el Didier Lorenzo o el Ramon Moscardó fins i tot, algun altre any els havia presentat alguna proposta i no havia sigut seleccionada. El dia de la inauguració vau tenir l'Albas Quartet, em sembla, que són magnífiques. Les nenes de Sant Andreu, escolta'm, toquen meravellosament bé. Llàstima, jo vaig arribar quan havien acabat. Va ser una sorpresa perquè unes nenes d'entre 10 i 15 anys i francament van molt ben ensenyades, vull dir, i vaja, ens va agradar moltíssim i va tenir molt èxit, tota la gent les felicitava i es quedava meravellat. Molt bé, Susana, doncs esperem que seguiu sent triats i que feu aquesta feina, que em sembla que és positiva, per donar a conèixer la gent. Home, jo crec que sí, que a maneres ho fem molt a gust, perquè és un tema que fa molts anys que ens apassiona, tant al meu marit com a mi, i vaja, això és el que ens fa seguir. I a més donar ànims als artistes, i ha de ser una cosa compensada mútuament. Perfecte, doncs molt de gust, Susana, i moltes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Adéu.